En un duel històric, els dos equips gironins van seguir camins diferents des dels primers minuts a Vilatenim. El Palamós, que es podia haver avançat en el primer minut amb una rematada als núvols d'Almendros, va veure com el Figueres passava en aquesta primera meitat com un huracà damunt del terreny de joc. Un minut després, Marc Mas iniciava l'atac ofensiu local, amb un xut des de la dreta, que topava amb el lateral de la xarxa. Però el primer gol arribaria a partir d'una badada en defensa del conjunt visitant, que Pol Compte transformava en avantatge per al Figueres. Amb el marcador obert començava l'agonia per als palamosins, que veien com poc més de 6 minuts Marc Vilà feia el segon, i amb el total control els blanquiblaus arribaven al descans, segurs i amb un joc exquisit. En el segon acte, en l'intent de rebaixar la diferència, els de Urdiales no van poder respirar massa tranquils, després que, aprofitant una altra badada defensiva, en un llançament de córner de Cornellà, Marc Mas rematés de cap al segon pal. Amb el partit coll amunt, el conjunt rival es va treure de la màniga un d'aquells gols per recordar al finalitzar la Lliga, quan Batanero va clavar una vaselina a Orenya des de mig del camp. Amb el 3-1, el rival va agafar aire i va buscar el segon, però Figueres, molt sòlid i segur, no li va regalar res. La resta del partit, amb l'expulsió inclosa del Forcea per doble amonestació, no va tenir massa història, tot i que el Palamós va lluitar fins al final per esgarrapar algun punt, com en els intents de Revert i Subi.